Hola, molt bona tarda. La Policia Municipal de Terrassa s'adhereix a la xarxa de comunicació Rescat, la que utilitza la resta de cossos de seguretat i de protecció catalans. Una infraestructura que permet més rapidesa per actuar i menys cost econòmic. Els hi expliquem de seguida, abans el sumari. El PSC s'ha afegit a la coalició formada per Esquerra Republicana i el GIR per presentar moció de censura a Rellinàs. Volen treure de l'alcaldia el convergent Albert Ferrer. L'alcalde ha rebut l'assessoria Vallparadís, recent campió de l'Europa Shield de Corbal. L'equip ha obsequiat a Ballart amb un article on es destacava Terrassa com una ciutat de referència en el Corbal europeu. Minyons de Terrassa presenta la nova junta Jordi Ballart. L'alcalde s'ha mostrat receptiu amb les necessitats de la colla que passeja el nom de la ciutat per Catalunya. La seguretat ciutadana a Terrassa fa un salt de qualitat i millora amb la nova tecnologia de comunicació digital Rescat. La policia municipal podrà actuar de manera més eficient amb aquest nou sistema que ja utilitzen Mossos i Bombers. Més capacitat de reacció davant qualsevol incidència amb més rapidesa i a menor cost. Són els avantatges de la nova tecnologia de comunicacions digital que acaba d'incorporar la policia municipal. És la xarxa Rescat, xarxa de radiocomunicacions d'emergències i seguretat de Catalunya que ja fan servir Mossos, Bombers, Guàrdia Urbana, Emergències o Trànsit. Abans de la implementació, la centraleta rebia 164.000 trucades d'emergències i 253.000 comunicacions per emissora en un any, totes per un únic canal. Ara el nou sistema té diferents canals, permet fer trucades d'emergència individuals o per grups, enviar missatges de text o fer el seguiment dels agents i dels vehicles. Per exemple, des de la central s'ordena a dos motoristes muntar un control de trànsit a l'Avinguda del Vallès. A la pantalla se segueix la posició dels agents i a les càmeres es veu l'acció. Un altre agent de proximitat fa un control rutinari a la rasa cantonada amb Gaudí. Usuaris concrets autoritzats amb una contrasenya, des de qualsevol connexió a internet situada a qualsevol punt del món, podran seguir a temps real el que està passant. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ho qualifica de salt qualitatiu i assegura que la ciutat serà cada dia més segura i tranquil·la. Per tant, avui, doncs, com deia al principi, és un salt qualitatiu important, això millorarà la feina de la policia, molt més eficàcia, molt més eficiència, però sobretot, com deia, doncs, el més important, doncs, és que es millora la seguretat a la ciutat i que fa, doncs, que la gent visqui, com deia, doncs, amb més tranquil·litat. El conveni entre l'Ajuntament i la Generalitat per fer realitat aquesta adhesió a la xarxa Rescat es va signar el 2010. En aquests 3 anys s'ha fet el concurs públic i l'empresa adjudicatària ha estat Abertis Telecom. Abans, amb la tecnologia analògica, el que permetia era solament parlar. Gràcies a la tecnologia digital no solament és un salt qualitatiu en quant a la veu, en quant a qualitat de veu, sinó també per la transmissió, posicionament, gestió, en definitiva, de les flotes i dels cossos de seguretat i emergències. Que avui Terrassa, deixeu-m'ho dir, se n'aprofita d'una infraestructura que hi ha al país, que hi ha a Catalunya. S'han instal·lat 150 terminals portàtils, 27 mòbils, 2 fixes i 13 cascos equipats amb sistema de comunicació Bluetooth. El subministrament, desenvolupament i manteniment del sistema té un import de 198.500 euros. Els accidents de treball continuen baixant al Vallès Occidental. L'any passat la sinistralitat laboral es va reduir un 26%. Curiosament, el nombre de víctimes mortals es va doblar. La sinistralitat laboral al Vallès Occidental va baixar d'un 26,2% durant l'any passat, segons les dades oficials del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat. Ja el primer semestre de 2012, els accidents de treball s'havien reduït del 27%. La pràctica totalitat dels accidents, 8.103, van ser de tipus lleu i amb una reducció del 26% respecte a l'any 2011. Van haver-hi 61 sinistres greus, tot i així, aquests es van reduir d'un 6,5%. Tanmateix, aquestes dades de disminució de la sinistralitat laboral contrasten amb el fet que es va incrementar d'un 50% el nombre de víctimes mortals, amb 9 treballadors que van perdre la vida en accidents laborals durant tot el 2012.
El sector de la construcció és el que més va reduir la sinistralitat, d'un 43%, seguit del d'indústria amb un 26%. L'any 2011, la sinistralitat laboral a la comarca ja va caure en el seu conjunt un 13%. Les dades estadístiques dels accidents laborals tenen en compte els que es produeixen en la pròpia jornada de treball i el que es coneix com a in itinere, és a dir, en el desplaçament del lloc de residència al lloc de feina o a la inversa. Canvis a l'alcaldia de Rellinars. El PSC, Esquerra Republicana i el grup independent de Rellinars s'han unit per presentar una moció de censura a l'actual alcalde convergent, Albert Ferrer. La nova alcaldessa podria ser Marta Roquer, del GIR. Rellinars tornarà a canviar d'alcalde per segon cop aquest mandat. El PSC s'ha afegit a la coalició formada per Esquerra Republicana i el grup d'independents per Rellinars, del GIR, per treure de l'alcaldia el convergent Albert Ferrer. Els socialistes han posat com a condició que l'alcaldessa sigui la número 4 de la coalició, Marta Roquer, del GIR, i nova en la política. Les eleccions municipals del 2011 les va guanyar Esquerra, que va obtenir 3 regidors, els mateixos que Ciu. Els socialistes en van treure un i van donar suport al convergent Jordi Peiró. 4 mesos després d'accedir al càrrec, Peiró va dimitir i l'alcaldia va passar a mans del quart de la llista nacionalista, Albert Ferrer. A partir d'aquest moment, el PSC no es va sentir còmode amb els convergents i a l'octubre del 2012 va abandonar el govern per passar a l'oposició. Ara, Esquerra GIR ha ofert als socialistes un acord per desbancar Ferrer de l'alcaldia a través d'una moció de censura. Portem 2 anys amb una situació gairebé de disgovern i d'inoperància. Actualment, Convergència, que està en minoria, està fent molt poques coses, amb molt poques possibilitats, per exemple, en aquests moments, de tirar endavant els pressupostos. No compta amb suports per tirar-los endavant. Pensem que s'ha de presentar perquè, a més, és que estem convençuts de que ja és hora, que qualsevol moment és bo per començar a treballar per la població de Rellinars. Vam abandonar el govern perquè hi havia coses que no estaven d'acord i vam preferir marxar a l'oposició. I moralment, la llista més votada, quan no hi ha un acord de govern amb un ajuntament, doncs és la que té de governar. Ens van oferir entrar com un govern, nosaltres hem dit que no. L'anunci de la moció ha agafat per sorpresa l'alcalde convergent, Albert Ferrer, que acaba de tornar de viatge. La veritat és que no me l'esperava, perquè fins ara havia funcionat tot normal i tot bé, i de cop i volta doncs, ens surt, de moment, ningú m'ho ha dit de cara i m'ha dit que anaven a fer això. Al contrari, el senyor socialista em va jurar i perjurar que no faria mai una cosa d'aquestes, però bueno, per tant, si la fan, estan dintre del que marca la normativa i marca la llei. Esquerra Republicana només van a tapar-se els lius que han deixat. Si el socialista li fa companyia i li fa de què, doncs, bueno, doncs que li faci, està perfectament amb el seu dret. Esquerra, GIR i el PSC tenen previst entrar la moció de censura al registre de l'Ajuntament aquest mateix dimecres. Segons la llei, 10 dies hàbils després de presentar-se la moció, s'ha de convocar un ple extraordinari. Tot fa pensar que el dilluns 25 al migdia, Rellinars tindrà el tercer alcalde d'aquest mandat. El Banc de Sang engega una nova campanya per incrementar les donacions. Coincidint amb la Diada de Sant Valentí, demà dijous tots els donants que s'acostin al banc rebran una caixa de bombons, gentilesa de supermercats Condis. El banc fa una crida als donants perquè les reserves de sang han tornat a baixar els últims dies. Poden donar sang totes les persones majors de 18 anys i que pesin més de 50 quilos. Les persones interessades en donar sang ho poden fer al banc de sang de Mútua de Terrassa de 9 a 8 del vespre. Recordin que per als donants l'aparcament i l'autobús són gratuïts. L'Ajuntament ofereix a les entitats de lleure un curs sobre gestió d'activitats d'estiu. Els tallers s'impartiran la primera setmana de març. El termini per inscriure-s'hi finalitza demà dijous. El Servei de Joventut i Lleure Infantil de l'Ajuntament de Terrassa ofereix un curs sobre gestió d'activitats d'estiu. El taller ofereix 25 places. Les persones interessades es poden inscriure fins aquest dijous 14 de febrer. La formació anirà a càrrec de professionals de l'Aula d'Esplai del Vallès i va adreçada a totes les persones que coordinen activitats d'estiu, com ara casals, colònies, rutes i campaments. L'objectiu és facilitar la formació a totes aquelles persones que volen realitzar tasques educatives en el temps de lleure d'infants i de joves de Terrassa. Les persones interessades, que han de ser majors d'edat, es poden inscriure a la Casa Bauman. Les classes s'impartiran els dies 2, 3 i 10 de març.
Aquest monogràfic està inclòs dins el Pla de Formació del Lleure, elaborat conjuntament entre el Servei de Lleure Infantil de l'Ajuntament de Terrassa, les entitats de Lleure Educatiu de Terrassa i les escoles de formació adherides al Pla, que posen a l'abast dels joves de la ciutat una oferta completa en matèria de cursos i monogràfics en l'àmbit del lleure. El bisbe de Terrassa, Josep Àngel Sáiz Meneses, ha valorat la renúncia del papa com un gest respectable i positiu. Meneses també ha afegit que Benet XVI ha renovat i reformat l'Església. Benet XVI, en un gest amb pocs precedents, ha anunciat que renuncia al papat per falta de vigor físic. Deixa el càrrec el 28 de febrer i al març un conclave elegirà un successor. El bisbe de Terrassa, mossèn Josep Àngel Sáiz Meneses, respecta la decisió del pontífex i creu que és fruit de moltes hores de reflexió i pregària. De vigor intel·lectual el té en gran quantitat i jo penso que és un referent en el pensament actual a nivell de tot el món. De vigor espiritual, doncs és un sant, és una persona realment extraordinària i d'una senzillesa i humilitat grans. Ara, si físicament doncs les malalties que pugui arrossegar, que això es porta sempre amb discreció, doncs el van limitant, ha pres aquesta decisió molt respectable i jo penso que ha generat una certa admiració i reconeixement en tot el món. És a dir, ha estat un efecte molt, molt positiu. El bisbe qualifica l'anterior sant pare, Joan Pau II, com el papa dels gestos i aquest el de les paraules. Resumiria el seu pontificat en 4 punts. Retornar a la centralitat de Jesucrist defineix Benet XVI com a un cercador i defensor de la veritat objectiva més enllà d'interessos particulars i que ha sabut dialogar amb la ciència, la cultura i altres confessions cristianes i religions. Finalment, el bisbe diu que el papa ha renovat i reformat l'Església, sent abanderat de la tolerància zero amb els abusos a menors i promovent la transparència dels comptes del Vaticà. Sobre els noms dels possibles successors, el bisbe de Terrassa desitja que els 118 cardenals electors siguin il·luminats per l'Esperit Sant i encertin. El conclave es reunirà a partir de l'1 de març, la fumata blanca desvetllarà el nom del papa número 266, les travesses diuen que per primera vegada podria ser de fora d'Europa. Un any més, la Diputació de Barcelona demana als escaladors que no accedeixin a la Falconera, al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Obac. Des d'ara i fins a finals de juny s'ha prohibit l'accés a aquest indret per protegir la nidificació d'una parella de falcons. Fa 3 anys que aquests exemplars nidifiquen amb èxit. La Diputació de Barcelona ha editat uns cartells instal·lats als principals accessos del parc per informar d'aquesta prohibició. La regulació es porta a terme perquè la coincidència entre la zona d'escalada i la nidificació pot ocasionar molèsties que poden tenir un efecte negatiu en el normal i desitjable desenvolupament del procés reproductiu d'aquestes espècies. Homenatge institucional al campió de l'Europa Shield de Corval. L'assessoria Vallparadís ha portat la copa aconseguida fa 2 setmanes al Saló de Plens de l'Ajuntament. Allà l'equip ha estat rebut per l'alcalde Jordi Ballart i els portaveus dels grups municipals. El recent campió de l'Europa Shield de Corval, l'assessoria Vallparadís, ha tingut aquest dimarts un homenatge institucional. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha rebut l'equip al Saló de Plens de l'Ajuntament. També hi han estat presents el regidor d'Esports, Alfredo Vega, i els portaveus dels diferents grups municipals que han pogut tocar la copa guanyada el passat 27 de gener. Els jugadors i jugadores de l'assessoria Vallparadís han obsequiat l'alcalde amb un article publicat a la premsa en què es destacava Terrassa com una ciutat de referència en el corfbol europeu. Ballart ha destacat d'aquest esport els valors que transmet. Jo, en nom de la ciutat, moltíssimes gràcies. Gràcies per portar en definitiva la ciutat al món, el nom de la ciutat al món. Gràcies també sobretot pels vostres valors. Els valors del corfbol són valors diferents a altres esports, sobretot doncs, pel fet de que siguin equips mixtes. Per tant, doncs, això penso que dona un valor afegit en aquest esport i una igualtat d'oportunitats. Doncs, per la seva banda, l'entrenador de l'equip, Miguel Ángel Tobaruela, ha demanat que l'Ajuntament s'interessi pel corfbol tant com per altres disciplines. El corfbol és innovador en moltes coses i per això doncs, volem que l'Ajuntament
com a mínim s'interessi d'aquest esport, perquè penso que podem contribuir molt, doncs, a, ja ho hem fet, a que doncs, l'esport terrassenc doncs, només, no només sigui, doncs, clar, també me'ls aprecio molt, hockey o bàsquet, o altres, sinó que el corbal també tingui el seu paper. No? L'Europa Shield és la segona competició europea més important. És la tercera vegada que l'aconsegueix l'assessoria Vallparadís. De fet, el 2009 va ser el primer equip català en aconseguir-la. La selecció espanyola femenina d'hoquei continua preparant el seu debut a la Lliga Mundial, que es disputarà a València a finals de mes. Aquest cap de setmana el combinat jugarà dos partits amistosos a Terrassa. 5 de les 18 jugadores que finalment participaran a la competició són terrassenques. La selecció espanyola femenina d'hoquei comptarà amb 5 jugadores terrassenques per disputar la segona fase de la World League a València. El seleccionador nacional, Adrián Locke, ha fet pública la llista de 18 jugadores convocades per a aquesta competició després de la primera concentració realitzada en terres valencianes. Les 5 agarenques són Júlia Pons i Chantal Giné, del Club Deportiu Terrassa, Glòria Comerma i Georgina Oliva, de l'Oven belga, i Berta Bonastre, del Wellington de Bèlgica. Les 4 jugadores descartades per Locke han estat Maider Altuna i Nerea Unceta i les agarenques Carlota Petxamé i Maria Tost. Terrassa serà la seu de la segona concentració del combinat nacional per a preparar el seu debut a la Lliga Mundial a partir del 25 de febrer. Al federatiu, Espanya jugarà 2 partits amistosos amb el Victorian Institute of Sport d'Austràlia. El primer partit serà aquest divendres a partir de les 7 de la tarda i el segon diumenge a la 1 de la tarda. El patinatge artístic té cada vegada un lloc més destacat en les seccions del Club Natació Terrassa. Només cal recordar els èxits aconseguits recentment a nivell esportiu per patinadors com Carla Vila i Llorenç Álvarez. En aquest context, la natació ha organitzat el primer trofeu de patinatge artístic en el que hi han participat 300 patinadors de 14 clubs d'arreu de Catalunya. La competició ha durat 2 dies i s'ha fet a la Maurina. El torneig s'ha dividit en diferents categories segons l'edat i el nivell, des de la B a júnior i des dels que s'inicien als més experts. Cadascun dels blocs ha comptat amb els seus trofeus corresponents. Els Minyons de Terrassa s'han reunit aquest dimarts amb l'alcalde. Durant la trobada, els malves han pogut explicar a Ballar els seus canvis tècnics en la forma d'assajar i els reptes que té la colla en un any molt marcat per la crisi econòmica. Els Minyons de Terrassa s'han reunit aquest dimarts a la tarda amb l'alcalde de la ciutat per presentar el nou cap de colla, Màrius Boada, i el president que repeteix mandat, Enric Cardús, tots dos escollits en la darrera assemblea de l'entitat. L'alcalde s'ha mostrat receptiu amb les necessitats de la colla que passeja el nom de la ciutat per Catalunya. Com d'altres entitats, el moment econòmic és delicat. Bé, aquesta temporada ens preocupa molt el tema econòmic. És una cosa que, diguem, que compartim amb moltes altres entitats, no només de Terrassa, sinó de tot el món casteller, que veiem que el tema dels ingressos cau, però els nostres compromisos són els mateixos. Hi ha algun tipus de compromís, tipus Vilafranca, i on la colla, d'alguna manera, més enllà de la representació pròpiament de la colla, com Minyons de Terrassa, doncs, hi té un paper com a representant, no? D'alguna manera, de la ciutat, on li hem expressat una mica la nostra voluntat i com veiem una mica el nostre paper com a ambaixadors de la ciutat en aquest sentit. L'intensificació dels assajos en un dia més permetrà a la colla mantenir l'alt nivell que habitualment passeja pel país. Com a sotscap de colla hi ha l'històric Nani Mates amb un nou equip de canalla i el repetidor cap de pinyes Marc Codera. El president també coordinarà un equip amb importants novetats a les àrees socials, secretaria i tresoreria, màrqueting i comunicació. Doncs amb aquesta notícia arribem al final. Ja saben, poden continuar informats a través de la ràdio municipal i el portal d'internet terrassadigital.cat. Gràcies per ser-hi un dia més. Que acabin de passar una bona tarda. Fins demà.